Estem contents. El darrer mes vam fer l'Assemblea General, vam fer una miqueta el balanç de l'any anterior, els projectes d'aquest any, i realment el treball de l'associació va creixent. No? Vam néixer una miqueta a expenses de què passaria amb el concepte coworking, dels centres, dels espais de coworking, i quan hem fet la nostra proposta de concepte i com s'implicaven en tots els impactes que tenia transversalment, tant laboral com econòmic com social i territorial, hem vist que altres actors necessaris per fer coworking, per fer el concepte de coworking, han estat amb nosaltres o hem treballat plegats i s'han estat fent projectes interessants. Pensem que el coworking ha estat aportant l'aplicació d'unes habilitats entre les persones que estaven en l'empresa privada, en les estructures verticals, però que s'han transformat en transversals. No? I pensem que sobretot cara als autònoms o les petites empreses que estaven treballant a casa, molts han acabat en un coworking pensant que anaven provisionals i trobant una sensació de pertenència de forma espontània, que en una empresa te fan sentir d'una manera molt forta, però tu aquí agafes d'una manera voluntària, no? El teu lloc, espai de treball, els teus companys de treball i el teu coworking, no? Jo crec que això és el que més ha canviat, i a la vegada impactes socials com la conciliació personal i laboral i l'afectació a l'impacte de l'entorn, no? Actualment ara el 70% dels usuaris són de proximitat, de gent del mateix barri. Coworking rural és un molt bon exemple, jo crec, i de fet ho hem explicat la setmana passada a Croàcia en un projecte europeu, com es parteix de zero i com s'explica el concepte i se fa una metodologia perquè en el territori localitzar les persones adequades, localitzar realment si hi ha necessitat de coworking i com aplicar-ho junt amb privats o amb administració i com es pot treballar junts i com es pot fer coworking o d'una necessitat es pot fer coworking. No? Es va començar amb un o dos espais al 2014 i actualment Coworking Rural ja està recolzant o donant suport a 13 espais de coworking. L'economia col·laborativa és una part del concepte de coworking. Vale? És a dir, no és tan impactant com pot ser la immobiliària o la mobilitat, que són les darreres que estan més candents, o la de delivering, però és molt més de perfil baix, amb la qual cosa és molt més relacional i molt més productiva. No? Estem dintre, ens considerem una economia col·laborativa, però dintre d'una transversalitat que arriba a canvis professionals, personals i laborals. Fa 3 anys dèiem que el coworking venia a ser la cooperativa del segle XXI, és a dir, que no s'havia inventat gaire cosa, sinó que el format s'havia evolucionat a un concepte diferent sense estar organitzat com una cooperativa. No? Nosaltres creiem que tenim que seguir endavant i seguir la tendència, és a dir, el que sí que és el coworking s'especialitza molt. A l'associació ara mateix n'hi ha, a part del projecte Coworking Rural, que és una tendència, igual n'hi ha Fab Labs, n'hi ha especialitzats en turisme, n'hi ha especialitzats en petits tallers, que és una evolució que hi haurà de creativitat i de textil, el co-living, que n'hi ha diferents a Vic i a altres zones, és a dir, aniran apareixent formats que amb la seva transversalitat donaran un concepte coworking diferent. No?